Unitat 11. El vent bufa i mou les branques d'un avet gegant. Al bosc hi fa fred i el llop, l'ant i el gat salvatge busquen un refugi on amagar-se. Els meus germans i jo ordenem la cuina. Els gots i les tasses van al segon prestatge. Tota la cuina ha quedat ben neta. El vent bufa i mou les branques d'un avet gegant. Punt. Al bosc hi fa fred, coma. I el llop, coma. L'ant i el gat salvatge busquen un refugi on amagar-se. Punt. Els meus germans i jo ordenem la cuina. Punt. Els gots i les tasses van al segon prestatge. Punt. Tota la cuina ha quedat ben neta. Punt.